Nosaltres anem a votar en contra per diversos motius. No votem en contra de les subvencions, votem en contra d'esta proposta concreta d'actuacions, que és una cosa molt distinta. Perquè si després algú va dir en Berei que nosaltres no volem que vinguin subvencions a Carcaixent o renunciem o estem en contra de que la Conselleria ens pagui 300 milions de pessetes, doncs evidentment serà una mala persona qui fa aquesta interpretació si la fa de manera interessada. I ja dit sempre que no és la primera vegada que se fa. Entonces, nosaltres anem a votar en contra d'aquest projecte, en primer lloc, perquè en el seu moment ja votarem en contra de part de les obres que se contemplen dins d'algunes actuacions. Una d'elles, en concret, és la compra de correus. Pensem que no és una compra prioritària en absolut, pensem que Carcaixent té altres necessitats més importants en aquest moment que una actuació urbana que està en el marc d'actuacions paisatgístiques que paga la Unió Europea. I en un context com el que estem, i ara tirem de l'informe que acompaña la ordenanza de Bibi, porque está muy bien, no es necesario recordar el elevado remanente de tesorería negativo con que se encuentra nuestro ayuntamiento, que imposibilita la aprobación del presupuesto, por lo que se hacen necesarias medidas inminentes tanto en ingreso, aunque también mucho más en la reducción de gastos. Dic això, per la prova més evident, de que algunes de les coses no se fan com caldria. Si estem apretant el cinturó, doncs l'apretem. I les actuacions d'ornat públic no les deixem per a un moment millor. Per què? Perquè és possible que tinguem moltes subvencions disponibles per a fer inversions, però les inversions que es fan en el moment inadequat són males inversions. Entre altres coses perquè ens ofeguen un poquet més encara, si cap, el coll. I ja tenim prou apretat. Hi ha altres prioritats, hem dit abans, que no es contemplen i s'haurien pogut incluir, i són actuacions també urbanes en el mateix eix. Si recordem bé, darrere del clàxon, en el que serà la cultura ronda oest, n'hi ha algun pico provocat per algun edifici que està pendent d'actuació municipal, que perfectament entraria en aquest pla, que hauria pogut entrar no ara, sinó en un moment anterior, però s'ha preferit destinar sempre els recursos de la part majoritària a actuacions en l'edifici de Correus. El que n'hi ha que dir és que si ja en el seu moment, quan es va aprovar aquesta obra, l'informe de l'interventor deixava molt clar que amb el finançament que ens donava la Conselleria d'Agricultura, la Unió Europea a través de la Conselleria, no anava a ser suficient i que ens hauríem de buscar la vida per aconseguir una part important de recursos per acabar de pagar i sobre, en aquest moment, amb el canvi que es planteja, no solament haurem de buscar aquella part que en aquell moment no teníem, sinó que hem de buscar nous recursos addicionals, fons propis, que tampoc tenim, tampoc sabem d'on iran. És a dir, el problema que se ens venia quan s'acabava la subvenció augmenta i nosaltres ens encabotem en aquesta inversió que no sabem exactament quina utilitat té. Perquè si algú diu, bueno, doncs farem un aparcament que podem compartir o no, però fer una plaça, per revaloritzar, segons se ens va explicar ahir en comissió informativa, el solar de darrere, això va ser home, si hem de gastar-nos 800.000 per revaloritzar el solar de darrere, doncs potser ens hem de plantejar vendre directament el solar de darrere i destinar aquests 700.000 euros a altres actuacions més profitoses. Això és com el que té un camp i per intentar millorar la collita d'ací 10 o 12 anys diu, anem a arrencar-ho tot ara, però tot ara, no fem una empeltada, ho arrenquem tot en el pitjor moment possible quan no tenim més diners, perquè segurament després hi seran millors restaurants. Evidentment, torno a dir, una inversió, encara que siga barata, feta en un moment inoportú, és una mala inversió. Si a més es fa deixant de banda actuacions importants que Carcaixent no tindrà que deixar per un altre moment, doncs doblement la inversió que crec que no s'ha de fer. Per això nosaltres anem a votar en contra.